Bueno, bona tarda a tothom. Som al Combo de Rock. Avui tenim una baixa, és un dels nostres guitarristes. I el César el suplirà. Bé, el Chivarri San Jorge, un aplaudiment per ell. Tenim a la bateria el Ken, el Ramiro al baix, el César, que és el nostre profe, i a la veu, és acompanyada de la Blanca, fent un cor també. Digues que sí. Bueno, farem el repertori que ja tenim més o menys assimilat i un tema nou, i començarem amb el Breaking the Law de Judas, que avui ho farem sense l'orquestra, és el detall diferent. Tu quieres. Llei, anem a fer un gran salt amb Van Halen.
Jump. Que la ha roto, casa. Bueno, este será el último tema, que es el último que tenemos preparado, están otros en marcha todavía. El nuestro. Y sí. Y bueno, esto es un tema mucho más metalero, el Symphony of Destruction, que Megadeth.
Sinfonia, sí, sobre todo. Just a child. Oh, sure.